L'Assemblea Nacional Catalana celebrarà el pròxim dissabte 19 de març el seu 10 anys a les Terres de l'Ebre. Serà a Xerta en una jornada commemorativa que comptarà amb xerrades, taules rodones i també una exposició amb un centenar de cartells d'esta última dècada. La secretària nacional de l'ANC, Pepita Boix, ha explicat que es vol recordar el passat, però sobretot parlar del futur i recuperar l'embranzida del moviment independentista. Boix no ha amagat la seua decepció amb la inacció dels partits polítics. Una paraula que no és massa correcta, diria que estem una mica emprenyats. Fa falta garra i fa falta decisió per avançar, perquè si no ens quedarem al lloc que estàvem. I 10 anys de lluita no es poden perdre. Ara tenim un exemple, el que estan dient els ucranieses, no? No es mouran de la seva terra i la defensaran. Ostres, doncs aquí ens hem de veure nosaltres, defensar la nostra terra i fer el que faci falta. Els polítics tenen una altra estratègia, no els volem arraconar, al contrari, el que volem animar-los que sàpiguen que detrás d'ells hi ha un poble disposat a lluitar quan ells ho diguen. La presidenta de l'ANC, Elisenda Paluzie, participarà en la cloenda de la jornada. El coordinador territorial de l'ANC, Ismael Piñas, ha remarcat que durant esta última dècada s'ha fet una feina ingent i que cal superar esta sensació de desencís. La tasca que han fet és extraordinària, és ingent. Ens fereix que es puguem malbaratar, perquè han sigut milers de persones i milers d'hores de dedicació absolutament altruista en aquesta causa. I, per tant, quan en aquests moments pareix que hi ha una situació per part dels partits polítics de desencís o de desmobilització, és allò que les persones que hem estat picant pedra tants de milers d'hores ens fereix realment. Al marge de l'exposició de cartells també es mostrarà el cartell commemoratiu de l'aniversari, obra de l'autora ampostina Anaïs Faiges. S'han fet un centenar d'exemplars que es posaran a la venda.